Seguim aquí al Molinou, aquí tenim, ja la saps, aquesta font, oi? Sí. Però has vist, Pixa una mica, però va bé, Tu havies vist mai una font amb aixeta de bola? Oi, i oita, aquí hi havia interessant per aquí, això és una liana... No ho sé, però si a mi em diuen que ho ha remenat l'ecosistema del Molinou, diré que ha sigut tu, perquè això, sí? Aquesta liana, si passava per allà, abans per alguna cosa devia ser. Bueno, no l'he remenat de gaire tros, tampoc. Ja. No ho sé, però... Tu, i les taules d'abans eren fermes, eh? Bueno, això, aquesta la van portar uns el Neolític, de les Coves del Toll. De les Coves del Toll, uns que estiuejaven, que feien càmping aquí. Normal. De les Coves del Toll van venir, normal, i van muntar aquesta taula així. És plegable, aquesta taula. Sí, sí. Segons informació que ens ha arribat, des de que van fer els programes allà a les Coves del Toll, bueno, el turisme, vull dir, han de posar el cartell ja de exaurides les invitacions, les entrades i tot. Sí, sí, no s'hi pot... Ara estava mirant si es podia estirar una ala, però no, és així, no, eh? No, és així, és autèntica, és així, sí. És així. Sí, sí. Bueno, no se'n fan de taules així, com aquesta, no? En teniu per a la plana d'obres neolítiques, megalítiques d'aquestes? Això, el nostre amic, que és el que busca pedres i racons i forats, si tu el segueixes a l'Instagram i al Facebook, penja unes fotos que dius, mare de Déu, senyor, on te l'ha anat a fer aquest? Però tu, que has fet programes de tele i això, no estàs no estic allò, això. No. Ho fas sense entendre-ho, això? No, sí. O sigui, tu ho fas sense entendre-ho? Sí. Tu et diuen, ara vindrà un senyor que parlarà sobre el Neolític de Manlleu. Sí, sí. A vegades faig allò una mica, mirar-ho una miqueta, sí, per saber alguna coseta, però no. Tanta foc, vull dir, és com... És ell el que en sap, jo sé de futbol i sé de no sé què més. És com que condueix un metro, que està allà, però allò va sol. És que ja n'hi ha això, ara. Hi ha ni això, ja? No, perquè hi ha metros a Barcelona que ja... No hi ha ningú dintre? No, hi ha conductor, ja. No? No. Ui. Ja hi ha les últimes novetats, ja hi ha el metro, no sé quin recorregut fa, però aquest ja va sense conductor. Bé, no sé si és més segur o no, però almenys en el metro no hi ha... O sigui, a la conducció no hi haurà rumà. No, hi ha problema. No sé si això serà millor o pitjor, eh? Jo, quan era petit, sempre tenia un dubte amb això, quan pujaves... Ara no n'hi ha gaires, però aquells... autobusos de dos pisos, pujaves a dalt i tornaves a baixar, deies, jo aquí no hi vaig, que no hi ha conductor. Però això és de turistes borratxos, no? No ho sé, jo quan era petit, jo me'n recordo. Jo a Londres hi vaig pujar una vegada. Una vegada. A Barcelona hi van els turistes borratxos, no? També. Sagrada Família, després van... Sí, aquests van tots allà dalt, descobert, fot un fred de calmisto, però allà tots... O el Barça, quan guanya algun títol, ara fa temps que no. Sí, fa temps que no. Fa temps que no veig tocar aquest, ara, eh? No, aquest tocar ha desaparegut. Doncs sí, és la broma aquesta d'aquí. Condueix, una vegada em va passar, estava a Anglaterra i estava en un hotel. Perdona, mentida. No, és molt imprecís, eh? Estava a Escòcia. Saps que hi ha Anglaterra, Escòcia i País de Gales, eh? Estava al Regne Unit. Estava al Regne Unit. I en un hotel, miro un cotxe fora i de cop veig una senyora fent stop i clar, asseguda a la dreta. Jo no hi vaig pensar perquè m'acaba d'allà i dic, oi, aquesta l'han deixat tirada aquí al semàfor, s'ha barallat amb el nom i l'ha deixat tirada. I no, és que el volant estava a la dreta. Has conduït mai amb el volant? No, m'agradaria, però ha de ser difícil, eh? Mira, a veure, no vull ser groller, però amb la mà dreta estem acostumats a unes coses molt precises, eh, que sí? I amb l'esquerra no va tan bé. Va tonta, va tonta, va una mica tonta. Saps què vull dir? M'ho imagino, és que no, a vegades ho he pensat, m'agradaria provar un cotxe de conduir per la... I clar, saps la sensació de ficar-se en una rotonda per l'esquerra? Dius, ai, això no pot pas anar bé. Clar, costa. Sí. Perquè al principi quan et treus el carnet, tots te'n recordes, fa el segle passat, quan ens vam treure el carnet, o dos segles fa? No, fa un segle. Ens vam treure el carnet, que anaves amb una pujada, posaves segona, i ara posaré tercera, i no sé, i al final... Arribes al peatge a l'autopista que traien la cartera a 180, que sí. Doncs imagina't això, fins que no ho automatitzes... Quan jo vaig treure el carnet, clar, eren cotxes que només portaven quatre marxes i d'anar darrere i prou. Tu deus tenir el carnet de Made in Cartago, quasi bé. Cartaginès. Quasi bé, jo encara em vaig examinar a Montjuïc. A Montjuïc? Fixa't si fa anys, això. Ja hi havia la muntanya? Sí, i tant, allà hi era, sí. Doncs allà em vaig fer la pràctica, allà. I què, et va anar bé o no? Sí, vaig aprovar-hi tot. Diu-nos en guard que ens fessin examinada teòrica una altra vegada, Ui, no... Tu saps què és? No sé pas si provaria. Perquè tu, si se't para el cotxe amb un passo a nivell, què has de fer? Saltar del cotxe i fotre el cap corrents. Resposta equivocada. Per què? Ah, sí? Ara no sé si ho han canviat, però a la meva època s'havia d'anar fotent cops de contacte amb la primera perquè el cotxe anés sortint. A veure, si ve el tren... No, clar. Si ve l'AVE...
Sí, i ràpid, que no tens temps de sortir. Però com a català i com a sensació de pèrdua de patrimoni, si pots apurar una mica, fot cops de contacte, que tot això que t'estalvies, perquè fot, hòstia, l'AVE i t'envia el... Vols dir que ara amb els cotxes tan moderns es pot fer això? Abans sí, però ja ho anaves fent. Ah, i abans un cotxe amb unes alicates i un filferro l'arreglaves. Ah, ara s'ha de posar l'ordinador, el cotxe, s'ha de posar l'ordinador. I quan se't para, ja ha de venir la grua, se l'ha de carregar. Jo tinc un dos cavalls que faig una petita empenta i engegant, i cap problema. Jo tenia un petit que tenia un Vespino, que una vegada se'm va parar, dic, què passa, se m'ha negat el Vespino, què passa, se m'ha negat el Vespino, ara què? I vam anar al mecànic, se'l va mirar, diu, obre el seient, posa el dit allà al dipòsit, diu, nano, diu, aquest Vespino està més sec que els peus d'un sant. Doncs va, anem a veure el pantano, aquest pantano que ens ha dit Quim. Va, té, pots, va, té, va, i si no t'agrada, posa-t'hi fulles. Vale, vinga, adiós. Va.